Això estirà ferrat així, un collage, és més interessant que l'altre que ara. A punt de fer els 80 anys, Gustavo Peñalver és un riu de vitalitat. Des dels seus dibuixos, quan era el lot que rebien l'aprovació de Joan Miró i fins avui, acumula més de 5.000 obres al seu historial i és un dels artistes més coneguts a Alemanya, on va viure durant 20 anys. Mentre segueix creant el seu taller a prop de Cala Agulla, compta els mesos per veure realitat un somni, un museu a casa seva. Són 55 anys. L'any 63 va ser la primera exposició. Enviaran obres, sobretot d'Alemanya, que hi ha mils. Jo he tingut en col·leccionistes meus que han arribat en els 90 i després m'han demanat què feim. Feim un museu, els avenc, els subhast, i ell a lo millor ha arribat a tenir 70 obres meves. Pues això, on ho fiques, això? El projecte ha superat tots els tràmits a l'Ajuntament de Capdepera. Això sí, no s'invertirà ni un euro públic. El fet de que a iniciativa seva se vulgui posar en marxa aquesta fundació i aquest museu, arredonaria un poc aquesta intencionalitat que tenim nosaltres de no només vendre sol i platja, sinó que vendre aquest component cultural que té en el municipi de Capdepera. Això és capital privat i està financiat per una cinquantena de persones o inclús empreses d'Alemanya. El museu es troba pendent que la Conselleria de Territori l'atorgui la declaració del bé d'interès general per començar-hi les obres. L'autor del projecte és l'arquitecte i exconseller de Turisme, Jaime Martínez. Quatre cinc sales expositives que podrien ser permanents, però la idea seria també que hi hagués pues, exposicions temporals, una aula més polivalent, on se puguin fer tallers i que pugui ser un museu de referència no només de la feina i de la trajectòria d'en Gustavo, sinó a nivell artístic cultural més global. Les parts implicades confien que a les darreries de l'any que ve la Casa Museu Gustavo ja es pugui fer realitat.